gràcies per venir i per fer aquest dia històric una vegada més. L'hem desbordada, hem desbordat la Meridiana, toca desbordar les urnes el 27 de setembre. Hem omplert el carrer Major de la República Catalana i el 27 tocarà fer la República Catalana. Moltes gràcies, ho tenim a tocar. Fem-nos dignes d'aquest moment històric que ens ha tocat protagonitzar, guanyem-nos el futur i, per acabar, evidentment, l'himne nacional de Catalunya, els Segadors. Moltes gràcies i visca Catalunya! Independència, just després de l'himne nacional de Catalunya, els Segadors, que posa fi a aquest acte, a aquesta part d'aquesta retransmissió de la Via Lliure. Amb absolut silenci, amb màxim respecte a totes les persones que ens envolten en el tram en el que nosaltres estem en seguit aquest acte final des de l'escenari. Un acte que donava el seu inici just